Doncs fer xarxa amb entitats i grups de música de cada un dels pobles de les comarques gironines. Crear espais on grups novells de les comarques gironines es puguin donar a conèixer. Reivindicar. Encara que el ministre d'Educació i Cultura de l'Estat espanyol no s'ho cregui, que la cultura és un dels punts claus per la nostra societat. I fer escoltar música en català. Som joves, sí, però que ens sembla que en sou que construïm els països catalans més justos i lliures. Thank you.